Va, anem a veure qui hi ha per aquí. Aviam, aviam. Home, què tal? Bona tarda, de confitament. Senyor Domènec Ferran. Jo mateix fins a dia d'avui. Director dels Museus de Terrassa. Deixa'm dir primer el títol seriós i després dir-te que t'estàs fent famós a les xarxes per tocar l'ukelele. Cançons des de casa. Aquest confinament no et va gaire bé, no et prova, no, diguéssim? No, aquest confinament m'està ensucrant tant que em fotran a la mona. Sí, em prova bastant, eh? M'estic quedant més blanquinós. Sí? I, mica en mica, doncs, em diran el rei de l'ukelele. El rei de l'ukelele. Però com ha estat això no de quedar-te a casa, perquè és el cas de tots, però sí d'agafar un ukelele i començar a tocar cançons? És senzill d'explicar, eh? Ah, sí? Resulta que jo, com tu i algú sabeu, el mes de desembre, per culpa d'un pinyol d'oliva, vaig relliscar, vaig caure a terra i em vaig lesionar el braç dret. Jo normalment el que faig és rascar, trepitjar o fer el que puc amb la guitarra, però vaig haver de passar l'ukelele per motius de salut. Però no el tocava cada any, eh? Com? Sí, bueno, havia tocat feia molt temps, el tenia abandonat aquí a casa. Normalment el que feia era tocar la guitarra, fer quatre coses a la guitarra, tonteries. Amb un company d'aquí al carrer també de vegades ens trobem per tocar, però ho ha provocat, doncs, la immobilitat del braç dret, estil Miquel de Cervantes. Sí, que per cert, mobilitat que has anat recuperant gràcies a la teva tossuderia, eh? Sí, a la meva tossuderia i a la no existència de proves mèdiques, perquè me les han, evidentment, en aquesta situació, n'han anul·lat i jo li he anat fotent canya al braç i mira, algú faig. Escolta, clar, sabem que tu saps tots els racons i raconets de Terrassa, perquè és així. Tu, per exemple, al Mingo li dius, escolta, aquella paret d'allà, sí, aquella paret d'allà la van reformar, la van fer, ho saps tot. Ho saps tot realment o a vegades t'ho inventes? Ara és el moment. Bé, si no ho sé, doncs hi he après amb els anys a mig inventar-m'ho. I ja se sap que aquelles mentides pietoses s'admeten cada vegada més. No, però colen, eh? Perquè a vegades, escolta, dones dades que potser no pillem i tu les coles allà i tots diem que sí. Ara estic fent unes pastilles també, que penjo al Terrassa Cultura cada dia una. I amb els objectes quotidians que trobo per aquí a casa, estic reconstruint la història des de la prehistòria. Per exemple? Per exemple, avui he tingut de sortir al pati, gravar al costat d'un test, perquè hi havia una cara de ceràmica i estic parlant l'arquitectura romana. Ah, mira, t'ho fas venir bé, eh? Jo, mira, en honor teu, normalment sempre tinc un llibre sobre la tauleta, no per llegir-lo, sinó per tenir-lo, saps? Per si algun dia em pregunten quin llibre tens sobre la tauleta, tinc aquest. El mateix que faig jo, molts d'aquí darrere, eh? Ah, clar, exacte. Aquí hi ha anys i no els he mirat mai, esclar. Exacte. No, si ja es nota que estan tots així posats de qualsevol manera. Sí. Mira quin tinc. Tu saps que no fa gaire que ens vam veure, ara ja fa uns dies, fa una setmana. Però d'ençà d'aquell dia, saps quin llibre tinc a la tauleta? Per tu ho faig, eh? Perquè em recordi tu, per pensar en tu. Mira, aquest. A veure, es veu una? Doncs Déu-n'hi-do, això no és un llibre, això és un totxo, eh? Home, ja... Hòstia, sí, collons. Això seria, no arribaria a un terç de la sabidoria que sap el Mingo. Hòstia. Sí, però jo la tinc aquí dintre, eh? I a la que es vagin esborrant les fulles no sé què fotré, eh? No, però és bestial. Clar, al cap de setmana tu fas un refresh i vas buscant informació de coses que has oblidat o sempre ho retens tot? Com t'ho fas per recordar tantes dades i tanta informació? De moment se m'acumula i el disc dur encara no ha petat del tot. Ha petat per altres cantons, però per aquest d'acumular-se amb coses. Però també és veritat que si vull aprofundir una mica en algun tema, doncs com tothom, me l'he de buscar i me l'he de refrescar, perquè hi ha coses que, bueno, que fa molts anys que potser no toco i que he d'anar mirant, doncs, de refrescar-me mica en mica. I ets d'aquelles persones tossudes, eh? Que si alguna dada no la saps, la vas a cercar, eh? Vas allò a buscar... I tant. I a l'hora que sigui, en el moment que sigui, eh? Per exemple, una cosa que hagis descobert últimament que diguis, ostres, això em va meravellar, què és, per exemple? De les coses sorprenents i de les coses que no sabies, que en saps moltes, eh? Però segurament n'hi ha una que dius, ostres, això, ara darrerament, eh? No sé.
Darrerament, potser, el que he redescobert, perquè he estat fent un petit treball sobre les escultures a les façanes dels edificis, que en comptes de mirar a terra, que és el que habitualment faig, també si vas mirant per les façanes dels edificis, descobreixes detalls arquitectònics, detalls escultòrics, detalls de decoració al·lucinants. I precisament aquests últims dies, com que tampoc pot sortir massa de casa, vaig fer un recopilatori de fotos i estic reconeixent molts petits elements que tenen, bé, potser no massa importància, però que són aquests elements que estan presents, que els veiem, que els podríem veure cada dia, però que pràcticament no els veu ningú. Ostres, per tant, no perds el temps, eh? O sigui, no ets d'aquells que quedes al sofà i et quedes badant, allò mirant els ocellets... No. Ballant, eh? Jo sóc, he estat tota la vida al carrer, m'agrada parlar, m'agrada sortir, m'agrada fer moltes coses, i si em quedo al sofà m'ho passo fatal. Per cert, tu has mirat la meva paret? Has vist què tinc aquí a darrere? A veure si ho saps què és. Aquest quadre? Es veu la meitat, eh? El veus o no? Sí, el veig bastant bé, però només veig la meitat. Bueno, l'altra meitat és més o menys... Autor local? Sí. A veure si ho saps, qui és. El seu nom comença amb R? El seu nom comença... Bé, podríem dir que té un diminutiu artístic. Hòstia, gira la càmera cap a un cantó, que només veig un tros. Ja, espera't. A veure si ensenyar coses que no puc ensenyar, eh? Aviam, espera. El veus? El veus ara? Sí. Què? Aviam. Hòstia, no sé. Pot ser un rocalavern? És un Saza. Ah, doncs mira, tampoc m'he equivocat tant, eh? Perquè l'estil i la història aquesta recorda bastant el rocalavern, també, eh? Que, per cert, és un dels quadres que ningú diria que és del Saza, eh? Perquè és un estil molt, molt abstracte. I el Saza el tinc aquí davant, eh? El Saza és el taller aquí al carrer Sant Isidre. Si trec el cap pel carrer, el veig a casa seva. Va, i poso un altre, eh? Mira, un altre que tinc aquí. Són els dos únics quadres que tinc, eh? També no esperava l'examen, eh? A veure. El veus? Home, aquest sí que... No cal ni... Només que m'ensenyis un fragment, ja sé qui és. Qui és? A la Teresa. Molt bé. Teresa Jordat. Sí. Doncs només tinc d'aquests dos artistes locals, eh? I, a més, els dos tenim la sort que són regals que ens van fer els artistes. Vull dir que, no sé, el dia que facis tu un quadre el penjaré, també. Ningú. He fet dos a la meva vida i un és inacabat. Doncs, quan l'acabis, és meu, vale? Ah, molt bé. Doncs, Escolta, Mingo, m'ha preocupat una miqueta això que has dit de què fas, del que has fet avui en el pati, d'agafar un test i començar a parlar d'una cara romana. Quines coses fas? Quines coses més rares? Bueno, com que he d'explicar objectes que d'alguna manera o altra relacionen amb la història de Terrassa, vaig començar per les pedres de la prehistòria, jo va ser fàcil trobar-ne una aquí al pati, però ara cada vegada em costa més. Ahir, fins i tot, per parlar del municipi Flavi d'Ègara, vaig agafar el diploma de la carrera de la meva filla. I després, quan ho va veure, em va dir, papa, t'has passat, si es veu el meu nom perfectament. Clar, t'anava a dir, sense permís, ja ha quedat clar que sense permís. O sigui, ja, però els emprenedors casolans actuem d'aquesta manera. Clar. Escolta, va, rematem això que ja estem al final. Mingo, tens un ukulele aquí a la vora o què? Sí, home, sí. Sí, va. Mira, jo tinc això, t'acompanyaré amb això, va bé? Molt bé. No sé si és un narbuca o un tambor, o digue-li com vulguis. Vinga. Que fem algun ritme, no? Perquè te les inventes, no, les cançons? Sí, però bueno, puc fer alguna així per no inventar-me la lletra, oi? Se li veia l'os de la punta de la punta, se li veia l'os de la punta del dit gros. L'os se li veu de la punta del peu. La meitat del cul em pica, 3, 6, 9, la meitat del cul em cou. Molt bé, Mingo! Bravo! Bueno, podríem dir perfectament que és playback perquè no s'ha vist l'ukulele en cap moment, eh? Bé, cuiteu-lo, eh? Ah! Molt bé. És aquest, eh? És aquest. Mingo, cuida't molt. Una abraçada ben forta, que ens la farem quan ens veiem. I tant. Que serà ben aviat. I ja ho he dit, en algun altre lloc, esgotarem les cerveses de la plaça del Pobor Ventalló. Ui, tant. Vinga, Mingo. Molt bé, Oriol. Que vagi molt bé. Adéu.
Adéu.